La Rambla com a passeig neix al segle XV, quan es construeix la muralla del Raval i es desvien les aigües de la Riera. L'espai s'usa com a zona d'oci i esport, ja que per aquí no passaven els carros de transport i es podia caminar. És el segle XIX quan es dibuixa la fisonomia actual. La primera pedra de la Boqueria es posa el 19 de març de 1840, l'espai de l'antic convent de Sant Josep, dels Carmelites Descalços. A partir de 1859 es comencen a plantar els plàtans que donen ombra al passeig. La tradició de vendre flors va començar amb la festa del Corpus de 1853. Les parades de flors depenien administrativament de la Boqueria i era l'únic lloc de la ciutat on es venien flors a l'engròs. Frederic Joan d'Obra retratà l'ambient de les Rambles i l'exuberància de les parades de flors l'any 1932.